Tornem a Escenes, bona nit, Pitiusa, segona part, part que dedicam a debatre i que començarem a parlar sobre, a fer balanç d'aquesta entrevista que li hem fet a l'alcalde de Santa Eulària, en Vicent Marí. Començant per la meva dreta, tenim la Viviana de Sants, de Podem a Eivissa. Molt bona nit, Viviana. Molt bona nit. De vora d'ella tenim en Vicent Torres Benet, del Partit Socialista. Molt bona nit, Vicent. Hola, bona nit. I aquí a la meva esquerra, Mariano Juan Colomà, del Partit Popular. Molt bona nit. Bona nit. I Antoni Roldán, de Proposta per Eivissa. Molt bona nit. Bona nit. Bona nit. Què us ha paregut, Vicent Marí? Penseu que es presentarà al Consell d'Eivissa o no? Mariano, et deixaré pel final. Viviana. Si en Vicent Marí anirà, això li correspon. Jo penso que no. Jo penso que no, perquè ja li he dit a ell també. Jo penso, d'entrada penso que seria un bon candidat, però clar, si ha d'escollir entre ser l'alcalde de Santa Eulàlia o ser el cap de l'oposició del Consell, doncs jo penso que es quedarà per la Villa del Riu. I president del Consell qui? De Viviana de Sants. Jo espero que Podemos, sí. Exactament, molt bé. Vicent, què en pensam? Això és una decisió, com molt bé dit de Viviana, que té que prendre ell, evidentment, té que ser ell qui ho decideix. Que jo penso personalment que sí, que seràs candidat, encara que saps una miqueta pronta, hi ha encara alguns candidats per definir. Sabem que en Vicent Torres, pel Partit Socialista, ja s'ha definit, també a Viviana, ara falten alguns altres partits, però jo penso que sí, que hi anirà. I en Vicent Benet repetirà a Santa Eulària perquè el seu secretari general aquí va dir que per ell encantat, Bueno, jo també estic a disposició del partit i bueno, ja veurem a veure què decidim entre tots. Toni, què en pensant? Bé, jo conec Vicent que sí d'ell. Tot apunta que sí d'ell, però són coses que tenen que decidir els partits i queden 8 mesos encara per arribar a les eleccions i bueno, hi ha temps, no? Hi ha temps, però penso que sí d'ell. I en quant a Vicent, jo estic convençut que sí d'ell, és candidat a Sant Eulari, perquè quan diu jo estic a disposició del partit, és que sí, o sigui, normalment és que sí, no? Per tant, jo crec que és d'ell. I la Viviana, que diu que si ella és presidenta, encara no ha nombrat en altres cap persona, o sigui que tranquil·litat. Això t'anava a dir, a Proposta per Eivissa, hi ha no, candidats encara o només... No, hi ha candidats definits que ja se diran en el seu moment, però amb el tema del Consell, precisament, no és veritat, no tenim encara cap persona que hagin pensat que pot ser. Hi ha algunes persones que s'han expressat que sí, que voldrien ser-ho, però encara no. Això depèn de 3 partits i com que és una coalició, doncs ja ho veurem, ja ho veurem. Mariano, ho creus? Ho vols? Hi ha una diferència entre voler i creure-ho. A veure, jo crec que l'alcalde ho ha dit molt clarament i amb molta sinceritat. És una decisió personal i també una decisió del partit a nivell de Santa Eulària. No? Jo no tinc cap dubte d'una cosa, que és que en Vicent anirà en el puesto en el que cregui que pot beneficiar més la gent de Santa Eulària i els veïns de Santa Eulària. Dit queda. Parlant un poc de Santa Eulària, Vicent, jo m'agradaria preguntar-te pel tema d'Aqualia, no? D'aquest contracte de Saigo, perquè des del Partit Socialista, des de l'oposició en general, vau criticar molt que es renovés aquesta concessió, dient valtros que des del 2010 estava caducada. Per què aquestes crítiques? Bé, naltros, no és que ho diguem naltros, és el partit que governa, en aquest cas el Partit Popular, l'equip de govern ens va donar una proposta en el ple del dia 2 d'agost, on ells mateixos ens deien, dins la proposta de ple, que el contracte estava caducat des de 2010. Sí que és cert que hi pot haver diferents interpretacions, és un contracte molt antic, pareix que es va fer per 50 anys, 30 anys més una possible pròrroga de 20, després hi va una transformació de l'entitat i aquí va ser quan va entrar aquest conflicte. Fos el que fos, el 2010 l'equip de govern va fer uns deures, que era prorrogar aquest contracte. És a dir, estem des de 2010 sense una pròrroga del contracte. I ara, baix una proposta de modernització de l'empresa d'Aqualia, ens presenten una pròrroga de contracte i ens presenten unes noves tarifes d'aigua. Pensem que això no és mica transparent, ni tampoc no es dona l'oportunitat a cap empresa que es pugui presentar. És a dir, on està el principi d'oportunitat que es té que respectar a l'administració pública? No es compleix. I això és el que nosaltres hem al·legat, és a dir, consideram que aquest acord és nul, per això vàrem presentar el corresponent recurs, i el que demanam és que es tregui a concessió com toca. Que guanya Aqualia, xapó per ells, vull dir, no tenim res en contra d'Aqualia. El que demanam és que es facin la feina que es té que fer i es treure la concessió a concurs. I sobretot ara, que està canviant molt, allà, primerament,
un pla de municipalització. 2004 es va crear una comissió d'aigua, precisament per estudiar tot això, que ha tingut moltíssim temps per estudiar i per saber el que tenim que saber quan siguem més grossos. No han fet els deures tampoc. I, a més, tenim, s'ha afegit, que ara es firmarà un conveni amb Aqua per tenir aigua de salada. Que, de fet, Santa Lletruris fa molt poc temps que està rebent aigua de salada de Vila, ojo, de salada de Vila, no de Santa Eulària. Per què no la rebien d'abans? A veure, està clar, Santa Eulària no ha fet els deures. Que no es venguen ara a fer el discurs de que es soien amb un enteram o estan dient mentides. No, mos limitem a la documentació que mos donen. Jo duc aquí la proposta després, la puc ensenyar. Simplement això. I el que demanem és que es tregui a licitació. Per al·lusions, quasi, Mariano. Bé, el Partit Socialista, evidentment, doncs, fa la seva oposició i doncs, posa en dubte certs continguts dels informes jurídics. A veure, és legítim que posin els recursos que vulguin posar, però els informes jurídics ja ha que llegir-los sencers, no hi ha que llegir només una frase o un paràgraf. Els informes jurídics el que diuen és que hi havia un contracte que es va subscriure l'any 80, que tenia 50 anys de duració màxim i això acabava l'any 2030. Que l'any 2010 s'havia passat el plaç màxim, quizás sí, però es pot prorrogar fins al màxim legal que s'estableix. No es va fer en aquest moment, però això no vol dir res. No vol dir res que es faci en aquest moment. Vol dir que es pot prorrogar. La secretària conclou que estava en pròrroga forçosa perquè no s'havia fet en aquest moment. Arriba ara l'equip de govern i diu això ha de solucionar-ho. I s'ha posat una fetxa límit. És la primera vegada que en el municipi de Santa Eulària es posa una fetxa límit i ara sí que sap quan s'acabarà la concessió a Aqualia. Tenim 6 anys i mig aproximadament per treballar amb els plecs. Ho ha dit molt bé en Vicent. Per què es fa aquesta pròrroga expressa? No hasta el màxim de 2030, sinó hasta l'any 2025 aproximadament. Tenim 100 quilòmetres, 100, de xarxa per municipalitzar, 5.000 abonats. Tenim que arribar a un 75% d'aigua salada per recuperar els aqüífers i augmentar un 80% en el 80% l'eficiència del sistema per no perdre aigua de salada. Ara mateix estem en el 70. Quan tinguem aquestes incògnites despejades, i això passarà dins d'un, dos, màxim, 3 anys, podrem començar a treballar per treure el concurs amb totes les garanties i amb igualtat de condicions per tothom. Fer-ho abans seria una locura. I això no ho diu una estèria de l'Ajuntament. Però Mariano, a veure, es pot fer igualment el mateix que dius tu, sense dar una pròrroga, que és el que es va aprovar en el ple, de la manera que s'ha donat. Però que és el que proposau, que quedarà molt igual. Hi ha la garantia del servei, la mateixa llei estableix, perquè és un servei necessari. El mateix que es ve donant des del 2010, d'aquesta forma que no està, diríem, com té que estar, es continuarà en tant en quant, no es tregui el plec. Si necessiteu 5 anys per fer-ho, 5 anys, però que s'hagi donat la pròrroga com s'ha donat, és el que nosaltres qüestionem. I això no us podeu discutir que estigui bé, perquè sabeu que està malament. És absolutament negligent no prendre una decisió, no resoldre... El 2008, després del 2010, 8 anys per prendre una decisió. D'acord, però ara es dona la seguretat que arribarà fins a l'any 2025. No, perdona, ara s'havia de batre el concurs. Abans no es tenia aquesta seguretat. I això com es fa? Donar seguretat. Anem a obrir el debat, Viviana, no sé si t'han convençut les explicacions de l'alcalde de Santa Eulària. Bueno, jo el primer de tot és que sobretot amb el servei d'aigua i amb altres, nosaltres apostaríem més per una remunicipalitzar aquest servei. Pensem que realment és com es dona un millor servei al conjunt de la ciutadania, fent-ho en propi, com un servei públic i com és el que ha de fer. Dit això, efectivament, quan assumim que no s'ha fet i que el que està posat en una concessió, nosaltres entenem que el seu és que quan antes es faci tot aquest procés de licitació perquè hi hagi lliure concurrència i es puguen presentar totes les empreses amb les millors ofertes per tal de signar aquesta concessió. Jo no estic en l'intríngulis d'aquest expedient, però bé, la veritat és que sol ser farragós a l'administració a l'hora de renovacions i d'ampliacions, però bueno, el seu seria que s'hagués pogut quan abans treure aquesta licitació i que realment, bueno, si, el primer punt seria que no es tregués la licitació perquè realment es portés en propi des del mateix Ajuntament, acceptant que no ho fan, doncs que quan abans es pugui treure una licitació pública perquè hi hagi lliure concurrència i es puguin presentar les diferents empreses. No? M'agradaria treure'ns debat, per exemple, el que està passant a Sant Antoni, no? Que també estan en un procés, ara aquest sí, un concurs, no? Que s'hi han presentat 7 empreses, però des de fa setmanes que els mitjans de comunicació ja donen un guanyador a una empresa guanyadora. No sé si Toni Roldán, que té experiència... S'ha adjudicat avui, eh? S'ha adjudicat avui, exactament, però vull dir, ja fa setmanes que es parla de que es daria una empresa... vostè que té experiència de molts anys aquí a l'Ajuntament de Vila, com s'explica que passin aquestes coses? Hi ha dues coses. Tornant a Sant Eulari,
el tema de Sant Eulari, jo crec que estic ben ara mateix el mateix discurs, el mateix debat que a Vila. A Vila fa dos anys va ser exactament el mateix discurs, però al contrari. El PSOE era el que estava donant-se pròrroga i el PP era el que es queixava exactament igual que s'està queixant. El PSOE ara mateix de Sant Eulari es queixava el PP del PSOE. Per tant, no acab d'entendre el que fa un i el que fa l'altre, no? Perquè crec i tinc entès que el PSOE està acusant en el PP de prevaricació i no sé què més, allí a Sant Eulari, o alguna d'això he escoltat en l'alcalde de Sant Eulari, alguna d'això he escoltat, però és que, torno a dir, fa dos anys era el contrari. El PP acusava el PSOE d'això. Per tant, a lo millor és que estan prevaricant els dos, no ho sé, okay. Però us tindrien que mirar, o ningú dels dos, efectivament. Per tant, tindrien que posar-se d'acord d'això. Jo estic totalment d'acord amb la Viviana de que el que es tindria que fer en les aigües, en la zona blava i en totes les concessions, que tornessin totes les concessions cap a l'Ajuntament, que és on estan i on tenen que estar. On deu no hauríem tingut que sortir mai. Això és una cosa que des de proposta per Eivissa ho tenim claríssim i lluitarem, per almenys a l'Ajuntament de Vila, lluitarem perquè això sigui així. I quan a l'Ajuntament de Sant Antoni, pues, bé, Aqualia diu que ha hagut alguna cosa que no s'ha fet bé, diu que totes les empreses que s'han presentat tenen que anul·lar el seu contracte, però bueno, pues no ho sé, és que no puc tenir una opinió d'algú que desconec. No? Uh-huh. D'això en volies parlar, Vicent, també de Sant Eulari, de Sant Antoni, per exemple, perquè la Federació Socialista d'Eivissa avui també ha fet un comunicat donant suport a l'Ajuntament. Nosaltres donem total suport en aquest cas a l'alcalde en Pep Cires i tot el seu equip, perquè consideram que s'ha fet en total transparència. Si hi ha hagut un problema intern amb una empresa en particular que ha tingut un conflicte amb un treballador seu, això és una cosa totalment particular d'una empresa i no té res que veure en el seu procés de concurs. El concurs és públic, tothom pot consultar-lo, se van presentar set empreses, hi ha hagut de fet unes ofertes molt beneficioses per a la ciutadania, que això és el que nosaltres criticam del cas de Santa Eulària, que es dona un contracte sense tenir en compte això, i per tant, avui hi ha hagut un ple adjudicat. Mariano, com ho veus? Perquè el Partit Socialista us acusa, per exemple, a Sant Eulari de beneficiar Aqualia. També parlen de que Sant Antoni també es defensa dels interessos d'aquesta empresa privada. Bé, a veure, jo matisant una cosa que he dit en Roldán, a veure, el Partit Popular, són qüestions complexes, jurídicament molt complexes. Els informes que hi ha són realment farragosos i complicats d'entendre. Supos que Sant Antoni també, no? Aquesta litigiositat, aquesta baralla entre empreses, també l'han viscut a Sant Eulari, no amb el cas de Saigo, que no existeix aquesta discussió, aquesta baralla entre empreses, sinó amb el tema del crematori. Una empresa que va perdre, va posar un recurs i el va guanyar. Aquesta situació s'ha corregit i ara, curiosament, no s'ha presentat. Són temes extremadament complexos que donen en joc a interpretacions, com ho ha dit en Vicent Benet, diferents i que no es poden dir veritats absolutes i veritats categòriques. A Sant Antoni, en el cas concret de Sant Antoni, que sí que va treure concurs això, du molts anys treballant en aquesta qüestió. Per què? Perquè la situació de Sant Antoni no és la mateixa que de Sant Eulari. Allí tenen aigua de salada fa 10 anys. Els rendiments ja són prop del 80% perquè tenen aigua de salada fa més de 10 anys. I no es plantegen municipalitzar cap xarxa privada, que a més són molt petites, per tant, la situació no és mica comparable. Allí van decidir fer la feina de tornar-ho a treure a concurs, que és la mateixa decisió que prendrà Sant Eulari dins de dos o tres anys quan tinguem tota aquesta feina acabada. Ara, hi ha aquí un conflicte entre empreses, perquè aquí sí que està clar que hi ha una baralla entre Aqualia i entre Facsa, que és la que s'ha proposat com a candidat, encara no s'ha adjudicat definitivament, i bueno, hi ha una baralla que és jurídica, ara avui Aqualia diu que s'hauria d'haver exclòs a tothom perquè no compleixen una determinada condició, però bueno, doncs és una qüestió jurídica o tècnica que hauran d'observar i que hauran de mirar els tècnics, no? Però jo vull tornar a repetir una cosa, si aquí això no és una qüestió política o no hauria de ser una qüestió política, és una qüestió molt tècnica. És legal o no és legal? Tècnicament és possible o no és possible? I els informes hi ha que cregar-se'ls. Senyors, deixeu-me canviar de tema, deixem Sant Eulari de banda i podríem parlar de la plataforma Prou i aquest contracte que ha posat damunt la taula pels partits polítics per veure si us hi adheriu o no. Entre les coses que diuen, parlen de prohibició de party boats, prohibició de beach clubs, tancament de discoteques i hotels de discoteca que contaminin acústicament, també fixar un límit de festa fins a les 3 de la matinada. Viviana de Sants,
Què us sembla, el que proposa Prou? Bueno, jo, en primer lloc, a mi m'agrada posar en valor el que la societat civil s'organitzi i facin propostes polítiques. Me sembla, en principi, positiu i penso que és una, que demostra una salut de social a l'illa, no? Que realment hi hagi aquests moviments. En quant a la proposta en concret, nosaltres simpatitzem amb bastantes de les seves propostes i també matisem algunes quantes. Nosaltres pensem que el que ens cal a Eivissa, sobretot, és que es faci complir la llei i les regulacions. Aquest és el principal problema que tenim, que hi ha una sensació del campi qui pugui, de que aquí tothom pot fer el que li dona la gana, de que no som prou capaços de fer complir totes les normatives i totes les lleis. Clar, quan es parla, vull dir, al final el sector de l'oci és un dels sectors turístics que hi ha, que és veritat que sembla que a vegades se'ns en vagi de la mà, no? Però el que hi ha que fer és regular-lo i fer-lo complir les regulacions que ja tenim. Per tant, nosaltres no aniríem tant amb un model de prohibició de tot el que has comentat, sinó de que es reguli millor en alguns casos i sobretot que es faci complir la llei que tenim i les regulacions que ja existeixen per part de les empreses d'aquest sector, no? El que és una veritat que coincidim absolutament és que al final la feina que hem de fer des de la política és fer compatible la vida de les persones que vivim aquí amb l'illa amb el model turístic que té la nostra, que té Eivissa. Per tant, aquí és on tenim que fer aquesta compatibilitat, no? Però ens causa simpatia bastantes de les seves propostes, simpatia en el sentit de que ens semblen acertades, i sí que matisaríem que el que hi ha que fer és fer complir realment les lleis i les ordenances que hi ha per garantir aquesta convivència entre la ciutadania que viu a l'illa i els turistes que ens visiten i el model turístic, això que oferim. No? Però quan parlen ells de tancament de discoteques, de limitar l'horari màxim fins a les 3 de la matinada, amb aquestes coses vostès hi estarien... Home, jo penso que el model d'oci és una part de la nostra oferta turística. Vull dir, jo, si una discoteca no molesta els seus vecins, no tinc cap inconvenient que estigui oberta fins a l'hora que s'estableixi a les regulacions municipals, eh? Però l'important és que aquesta activitat no xoqui amb el dret que tenen els seus veïns a un descans i a portar una vida normal i que no es vegi completament alterada per l'activitat turística. Per tant, insisteixo, penso que no és tant amb una prohibició dràstica, amb tancaments dràstics, sinó en que es compleixin les ordenances i es compleixin la legislació per tal de que la convivència sigui normal i sigui l'adequada, que és el que realment penso que jo que reivindica la gent, no? Que el que no pot ser és que es posi per davant els interessos d'un sector turístic, per davant del viure de la gent corrent d'Eivissa. Toni Roldán, què en pensa? Proposta per Eivissa. Nosaltres el que tenim clar és que prohibir no prohibirem que tanqui una discoteca a les 3 de la matinada, me pareix que això seria un desastre per Eivissa, no? Els turistes que ve a Eivissa, molts dels turistes que ven a Eivissa precisament ven pel tema de la música, i el tema de sol, el tema de la platja, i crec que seria un atras tremendo, no? que això es prohibís. Però sí, és cert que el que tenim que fer és fer complir la llei. Si es fa complir la llei que tenim actualment, totes aquestes coses no passen. O sigui, el que passa és que no fem complir la llei, el que passa és que tots els que han governat, bueno, pues pel motiu que sigui, o no han tingut mitjans per fer-ho, o no han pogut, o no han sabut fer-ho, però les lleis no s'estan complint, no? En molts de casos. És bé que discoteques que fan remor i que surt la remor fora, això no pot ocorrir mai, no? I està ocorrint, no? Te'n vas cap a la carretera de Sant Antoni i les discoteques de per allí, allò és terrible, no? El que sent per allí, no? A les 3, a les 4, a les 5 de desmatí surt la remor. Això és el que tenim que evitar. Això és el que tenim que evitar. Però tenim que ser conscients de que aquest turisme és el que nosaltres hem fet, és el que nosaltres hem creat. Que no volem aquest turisme, doncs tindran que crear un altre tipus de polítiques o fer un altre tipus de polítiques perquè vengui un altre tipus de turisme, però de moment és aquest el que tenim i crec que va bé, crec que ens va molt bé, no?
La gent que té que treballar, com diu una Viviana, efectivament té que treballar, però aquesta gent treballa precisament per a aquests turistes que venen. No? I això no vol dir que no tinguin dret a descansar, tot el contrari, tenen que descansar perquè si no no poden treballar. Per tant, el que ha de fer és complir les lleis, i si complim les lleis que tenim, aquests problemes no existirien. Uh-huh. Vicent Benet, més quasi com a director insular de turisme, no sé si creu que prou s'ha passat de frenada, un poc en el que demana. Bé, jo prou, com qualsevol altre col·lectiu que en el seu moment expressa la seva opinió, es mereix tots els meus respectes. Si tinc que parlar com a partit, la proposta que ha fet prou és una proposta que evidentment es té que analitzar. Podem compartir moltes de les coses que ells es posen, però també segurament n'hi haurà algunes que no seran tan compartides per naltros. Si tinc que parlar com a director insular, jo penso que no tenim que confondre els termes. Eivissa és una illa molt diversa, amb una oferta molt àmplia, i tenim, jo penso, una oferta per cada tipus de persona que ve. El que passa que no podem permetre és que hi hagi descontrol, i el que necessitem és tenir un ordre. A vegades es penalitza potser activitats turístiques que estan totalment legalitzades perquè n'hi ha d'altres que estan efectuant activitats il·legals. No oblidem, tenim molta gent que es dedica a fer festes privades a cases, enmig del camp. Evidentment això està prohibit, no es pot fer. Pues això és el que tenim que atacar. Tenim que erradicar precisament els problemes d'intrusisme, que encara que han millorat moltíssim en molts aspectes, molt bona feina per part d'alguns ajuntaments que han modificat ordenances precisament per controlar moltíssim aquesta oferta il·legal, encara queda molta feina per fer. A vegades en 4 anys no pots fer tot allò que penses que és necessari fer, que realment has de fer. Per tant, necessitem aquest temps per seguir posant ordre i per realment controlar, perquè si no tenim un altre problema. La mateixa demanda també a vegades depura les coses. Si tenim un turista que ve a Eivissa i se'n va descontent, tenim un problema. És a dir, aquí tenim una oferta variada, per tant, cada gust té que sentir gust. I té que sentir gust perquè té que veure que, evidentment, hi ha unes lleis i es compleixen per tothom. Des del Partit Popular, com ho veus, perquè també Foment del Turisme, Ocio d'Eivissa, Federació Hotelera, també han posat un poc escrit en el cel de les propostes que feia prou. A veure, jo crec que es resumeix tot en una paraula: equilibri. Hi ha que buscar un equilibri. Ni uns tenen raó, tota la raó, ni els altres tenen la veritat absoluta de la seva part. Hi ha que equilibrar un poc les postures. Jo no estic d'acord en que hi ha que prohibir les activitats de discoteques o tancar-les a les 3 de la nit, etc. L'activitat d'oci, que per cert, no és només discoteques. Les discoteques, els bars, són cafès concerts, són restaurants, restauració, és molta oferta. És gran, és gruix que tenim de la nostra oferta i que pràcticament tothom, directe o indirectament, vivim d'això, inclús les administracions públiques a través dels impostos que cobram i del benestar que això genera. No podem anar contra aquest sector o demonitzar en aquest sector perquè hi hagi 20, 30 o 40 pirates, efectivament, que no estan complint la normativa. Hi ha un gruix de gent molt important i d'empresaris molt importants i de treballadors molt importants que estan complint la llei, i del que es tracta és d'aplicar llei. Probablement, jo estic d'acord amb el que s'ha comentat aquí, probablement no falti tant normativa com falta control de que aquesta normativa es compleix. Aquesta sensació que hi ha hagut aquests anys de que això és un cachondeo, de que aquí hi pot haver taxistes pirates per tots els costats, de que aquí es poden jugar els pisos per tots els turistes, de que es pot fer la remor que faci falta. Això no pot ser. Això no pot ser, perquè no és que vagi en contra del medi ambient només, que també, és que va en contra del propi sector econòmic. Perquè al final es genera una ola que va en contra. Per tant, en contra d'aquest propi sector econòmic. Per tant, la proposta de prou, hi ha que mirar-la, segur que hi ha moltes coses positives, hi ha que mirar la lletra petita. Nosaltres ens hem reunit a l'Ajuntament de Santa Eulària en prou i s'ha elevat un poc l'equilibri que hi ha en la normativa a Santa Eulària. No és per casualitat, és perquè s'està damunt de l'activitat. I abans d'arribar a l'estiu, enviem cartes en els directors d'hotels i estem damunt i fem inspeccions. Això costa molt, jo ho entenc, això costa molt, però és essencial. Si no hi ha control, ja podem prohibir, ja podem fer el que ens doni la gana, que tot seguirà sent igual. El record que són vostès polítics, que són els vostès els que han de controlar. Sí, sí. No, hi ha una cosa que jo no sé com poden explicar-ho ells dos. És que no ho acabo d'entendre, perquè ells dos estan parlant de que hi ha que controlar, però bueno, quins dos partits són els que han governat aquí a Balears des de que tenim democràcia? Els únics partits que han governat aquí han set PSOE i PP, els únics. I totes aquestes coses, tots aquests problemes que tenim, on estan les solucions? És que no es presenta cap tipus de solució. Cada any, cada 4 anys canviem. Toni, no mos enganyem. PP i PSOE. I al final estem exactament igual que fa 20 anys. Exactament igual. Aquestes queixes que tenim ara
les teníem fa 20 anys. Efectivament, hi ha una sensació d'impunitat, claro, i de que tothom pot fer el que vulgui i que aquí no hi ha cap tipus de llei que es faci complir. És evident, no li llep raó a en Antoni, que és evident que això ve de pràctiques de molts d'anys de no haver posat els determinats sectors en el seu lloc, de dir, escolta, molt bé el negoci, però aquí hi ha unes normatives que s'han de complir, i sobretot, i per sobre de tot, que la gent d'Eivissa ha de poder viure amb absoluta normalitat i que ha de ser completament compatible. Però sí, és veritat que hi ha tota una sensació d'impunitat absoluta de molts de sectors, i això és el que s'ha de fer, de fer complir, de controlar que realment es compleixi la legalitat. Però, no? L'ocupació, ho veiem, a mi el tema de les discoteques està molt clar, i és una qüestió de decibelios i poca cosa més, però és que les platges també, i que cada vegada se'ns estan apropiant més de les platges, i que no hi ha un lloc on anar amb la família perquè és la música i l'ocupació mateixa de la platja. Doncs això són coses que jo entenc que tenen tota la raó i que són coses que s'han de regular, i per tant, bueno, doncs ja, però em sembla una bona proposta. Sí, no estan atacant en els grossos. No, és que el discurs que fa en Toni és molt fàcil veure-lo quan estàs a la barrera, però quan estàs governant no és tan fàcil, perquè per exemple, quan estàvem parlant de lluitar contra l'intrusisme, s'està lluitant moltíssim, Toni, contra l'intrusisme. S'han fet modificacions de la normativa molt importants. Sant Antoni ha pres decisions molt valentes, però en tant en quant, deixem acabar, en tant en quant, això ho diràs tu, que estan pitjor, no crec que sigui així. No, enguany el tema de l'intrusisme és terrible. Això és la teva opinió. Ves a Figueretes, per posar-te un exemple que el conec. Però el que passa és que a vegades, precisament, aquests pirates van molt més ràpid que no la possibilitat de control o la capacitat que hi ha de les institucions de controlar. És simplement això. Per això, governi qui governi, desafortunadament et passarà. I si tu governes algun dia, esperem no governar-ho, però si tu algun dia governes, passarà exactament el mateix. Bueno, però si jo governo algun dia i no presento cap tipus de solució, que m'estiguin fora, t'estic dient, Toni, o me dius que, per exemple, no estàs d'acord amb el que ha fet Sant Antoni, de regular els horaris, no estàs d'acord amb el que ha fet Sant Antoni. No, no estan parlant d'estar d'acord o no estan d'acord, estan parlant de que... Et record que és PI, que forma part d'això, és el que ha aprovat aquestes normes, ojo, eh? Vicent, el tema de l'intrusisme està cada any pitjor, per almenys aquesta és la sensació que tenim, és que estan fora dels governs. Aquesta és la sensació que tenim. Vaigues allà on vaigues, jo et puc dir, per exemple, en el que és oferta. Els taxistes estan... És que ja no poden més. Oferta ja no de pisos turístics il·legals, segons dades de Frontur, el mes d'agost ha baixat un 24%. Que desafortunadament segueix fent-hi. Sí, però ha baixat. Això és senyal de que s'està fent alguna cosa i que s'està fent bo. Part i bus, pràcticament enguany no han tingut problemes. Tenim algun pirata? Sí que n'hi ha, però en tenim molts de pirates. Molts que s'han legalitzat, s'han regularitzat. Tenim que defendre també aquesta gent. Són empresaris, ojo, que tenen una oferta turística i estan complint les lleis. Els anem a demonitzar tots. Vale, Vicent, ojo, el seu discurs que faim. Malgrat la raó de que des que tenim democràcia amb aquesta comunitat, els que heu governat ha estat PSOE i PP, i que tot això, aquestes solucions ja haguessin tingut que estar damunt de la taula i solucionar aquests problemes, sobretot el tema de l'intrusisme. Què proposes tu com a partit? És que en principi qui té que proposar és tu, que és el que estàs governant. Ho estan proposant. Jo ara mateix no estic ni menys a la oposició. Ni menys a la oposició, Vicent. Ni menys a la oposició estic. Ja, però pretens governar. I clar, que pretens governar. Doncs és que proposes. Ja ho proposarem. En el seu moment proposarem tot el que tinguem que proposar i proposarem solucions, clar que sí que es proposarem, i mirarem per aquesta illa. Cosa que crec que últimament tant PSOE com PP, digueu-me que heu fet, a lo millor serà molt complicat. També us estiren de ses orelles. Digueu-me que heu fet, els dos. M'ha sorprès un poc també el discurs, efectivament, perquè, clar, vore fer aquí un partit nou o una aliança nova i venir aquí a donar classe en els altres, perquè tu no has fet res i no has proposat res, com molt bé aquí ha denotat en Benet, doncs és molt fàcil, evidentment, és molt fàcil. Ara, et vull recordar una cosa, tu estaves un partit polític, ara estàs criticant, que feia anys que no feia res. Vull dir, no et vaig criticar fa 10 anys en el Partit Socialista. Per això no estic, per això no estic en aquest partit. I també et presentes amb un partit polític de coalició que governa Sant Antoni, i ara resulta que Sant Antoni ho està fent molt malament. Jo he dit això, jo he dit que no estic d'acord amb el que s'ha fet a Sant Antoni. No, el que dic és que això és un cachondeo, Sant Antoni. No, jo el que he dit que PSOE i PP, que heu governat durant 30 anys, està governat un partit amb el que tu vas.
està governant fa 3 anys Sant Antoni un partit amb Escatobàs, i ara m'estàs dient que Sant Antoni... No, que jo no he dit això, que no posis paraules en la meva boca que jo no he dit, que jo no he dit que no estigui d'acord en el que s'ha fet a Sant Antoni. El que estic dient que l'intrusisme cada any està pitjor, ara... que jo no estic dient que no s'estiguen fent alguna cosa, però que no s'està solucionant res. Escolta, el Partit Popular ha governat sempre a Sant Joan i a Sant Eulari. Escolta, hi ha molt de descontrol a Santa Eulària de Sant Joan. No em diguis que això és per obra i gràcies de l'Esperit Sant. Això parlen els taxistes, que ja t'ho diràs. Això és que no estan parlant només dels taxistes, no, estan parlant del pacte de prou, de descontrol. Parlant de tot. Ja, Sant Antoni ha tingut segell del PP durant tota la democràcia, fins a aquesta primera legislatura. Però torn que repetir, anem a veure. Aquest senyor ha estat un partit en el que està criticant ara mateix i que està governant Sant Antoni. Ara es presenta amb una aliança amb un partit que està governant a Sant Antoni i que tindria que controlar el desgavell i també l'intrusisme que hi ha a Sant Antoni. I ve a criticar el desgavell que hi ha a Sant Antoni. Muy bien, o l'intrusisme que hi ha a Sant Antoni. Per què dius, tornes a dir que jo... És que, t'ho dic en sèrio, no posis en la meva boca coses que jo no he dit, perquè quedes molt malament ante la gent. Jo no he dit en cap moment que Sant Antoni sigui un desastre. Ni menys he dit que no estigui d'acord en el que han fet, això ho estàs dient tu, i que quedi molt clar. Jo no he dit això. El que he dit és que PSOE i PP, i jo havia estat en el PSOE, i per això ja no estic, perquè potser tenia molts de coses diferents a lo que allí es feia, ¿vale? I per això ja no estic allí, a lo millor. Però el que he dit és que, i si jo tinc alguna culpa, jo també he d'assumir la culpa que tinc, vale, quan he estat dins del PSOE. Jo vaig estar 8 anys governant dins de l'Ajuntament. I amb aquest tema es va fer el que van poder fer, però el que he dit és que aquesta comunitat, i si jo m'he de criticar jo mateix, també he de fer autocrítica jo també, però no te posis a defensar coses que són indefensibles. PP i PSOE són els responsables de lo que passa amb aquesta comunitat. Tant si t'agrada tu com si m'agrada jo. Però per què són només PP i PSOE? Perquè sou els que governen. Està Alternativa governant, no, està Podemos governant. No, heu governat un Baltro. És que aquí és molt fàcil crear una marca nova i culpar només dels partits. Ara resultarà que Podemos, que fa 3 anys que està a la comunitat, és la culpa de tot. Jo no és que estigui... La culpa de tot, no. Jo no és que tingui que defensar Podemos, eh? És que és molt fàcil, eh? Senyors, Mariano, per favor. Aparcam aquí el debat i, si voleu, per relaxar-nos una miqueta, traslladar-me el debat a nivell nacional, perquè aquesta setmana, fa pocs dies hem sabut aquest acord que hi ha hagut entre Partit Socialista i Podemos a nivell estatal pels pressupostos, no? Entre algunes de les mesures que ells han pactat, s'ha de pujar el salari mínim a 900 euros, també, per exemple, equiparar el permís de paternitat en su de maternitat, cosa que a mi em semblaria genial. Parlem, però, sobre el salari mínim, no? Perquè hi ha hagut bastanta polèmica, perquè alguns diuen que pujar el salari mínim després repercutirà en coses negatives. Viviana, com ho veus? Perquè primerament Podemos parlava de fins a 1.000 euros, no? Uh-huh. S'ha hagut de rebaixar això per pactar amb el Partit Socialista. Bueno, això és el que té, que quan un negocia no sempre pot treure tot el que voldria, però clarament fa unes passes endavant importantíssimes. A mi, abans d'entrar en concret amb el tema aquest, sí que m'agradaria deixar una cosa també clara aquí en el debat, no? Que al final estem veient que es parla molt de patriotes. A mi m'agradaria deixar clar que hi ha els patriotes i hi ha els patrioteros de pacotilla, que són aquests que estan contínuament a veure qui té la bandera més grossa, no? Ho dic perquè al final ser patriota és exactament el que nosaltres hem fet en aquesta ocasió: pujar el salari mínim a 900 euros, blindar pensions a l'IPC, mirar de rebaixar les taxes universitàries, pujar les pensions mínimes, pujar els impostos a les grans fortunes, tota una sèrie de mesures que van encaminades a millorar la vida de la gent, i això és ser patriota. L'altre són altres coses, és anar-se'n a Europa a voler dir que el que s'està fent, el que s'ha decidit els representants de la ciutadania en el Congrés, que ho llevin i que això no els agrada, de veritat, estan donant un espectacle penós, tant PP com Ciutadans a nivell estatal, en aquest sentit. Nosaltres, molt contents, efectivament, ens hagués agradat arribar als 1.000 euros, ja hi arribarem, de moment són 900, això el que fa és injectar, primer millorar la vida de totes aquestes persones que estaven cobrant justet els 735 aquests que hi havien fins ara, se'ls hi pujarà, però no oblidem que sobretot això també ve que seran molts més sous injectats en el consum
en el consum diari dels barris, no? De la gent, en el moment en què tens més ingressos, tens més possibilitats de gastar. Per tant, és aquest és el canviar aquesta política d'austeritat que ens ha tingut sotmesos el Partit Popular durant tots aquests anys per una política de creixement, és a dir, es puja el nivell, la gent doncs és una pujada important que es notarà molt a la butxaca, però són també sous que es tornen a injectar al petit comerç de proximitat, a la, en el dia a dia del consum, i per tant és una mesura boníssima. Pensem també una altra de les mesures de patriotes, és que els autònoms paguin segons els ingressos reals que tinguin, que ara mateix no s'apliqui la pujada del salari mínim professional en els còmputs dels autònoms perquè no els hi suposi amb ells una diferència. En definitiva, tota una sèrie de mesures importantíssimes que, recordem, han estat possibles perquè la societat civil s'ha estat mobilitzant i ha estat sortint als carrers a reivindicar-ho, perquè gràcies als pensionistes i als jubilats i jubilades que han sortit i que ens han estat reclamant, són el que a nosaltres ens ha donat força per aconseguir amb el PSOE estirar-los perquè finalment puguem allumbrar tot aquest acord, no? Amb mesures com la paternitat que tu comentaves, com altres que són fruit de les reivindicacions feministes, dels col·lectius feministes, el 8 de març, que varen sortir, que ens ho estan reclamant. Per tant, nosaltres molt satisfets en aquest sentit, no hem arribat al tot el que volíem, però són unes passes importantíssimes, i deixar palès que això, que aquest tipus d'acords que milloren la vida de la gent, això és ser patriota. I el de més és tota una parafernàlia que porten damunt, que estaria bé que anessin explicant a la seva gent, no? Hem de deixar clar que de moment això és un pacte entre Partit Socialista i Podemos, que encara s'hi hauria d'afegir-hi més gent perquè sortissin endavant els pressupostos, no? Mariano, Juan, ¿patriota o patriotero? Que diu una Viviana. Jo, ni patriota ni patriotero, sinó realistes. Anem a veure, és que jo escolto el discurs de la Viviana, que és molt polit, està molt bé, és tot de color de rosa, però just pareix que quan diu injectarem sous, posaran la fàbrica de bitllets i començaran a repartir sous a tothom. Aquests sous, vull recordar que surten d'algun lloc, també. Vale? I ara veiem d'on surten. Parlem de pujar salari. I per què el pujam a 900 i no el pujam a 2.000? O sigui, és tan fàcil. Si això té unes conseqüències, no? I hi ha que valorar les conseqüències, i no s'han valorat aquestes conseqüències, perquè no s'ha fet cap estudi. Jo, nosaltres estem d'acord en pujar el salari mínim interprofessional, estem tan d'acord que nosaltres, en desembre d'aquest any, de l'any passat, perdó, vàrem pactar amb els sindicats, en comissions obreres, amb UGT, amb CEPIME i amb la COE, pujar a 850 el salari professional en 3 exercicis. Ara, dins de 2 anys, pujava a 800, a 850, és a dir, pujar-lo paulativament, pujar el salari dels funcionaris en un 8% aproximadament, pujar els salaris dels convenis col·lectius en general un 3%. Això nosaltres estem d'acord. El que no estem d'acord és en com s'ha fet aquesta pujada. S'ha fet aquesta pujada sense pactar-la amb ningú, més que en els despatxos, partits socials, en partits polítics, no amb els agents, no amb els agents socials. S'ha remput aquest pacte que es va fer amb els sindicats, que era un pacte assumible. I el que no estan d'acord és en pujar el salari mínim interprofessional i que això vagi a càrrec dels autònoms, i això vagi a càrrec de més paro. Ara jo vull recordar una cosa, el 80% dels treballadors que cobren el salari mínim interprofessional, que proporcionalment són pocs, vull dir, molta gent cobra més que aquest salari, però el 80% es concentren a les pimes, a les micropimes, de Fontaneria Pepito i a Canou Barca Bar, d'acord? Aquests 3.000 euros que es pagaran de més a cada treballador, que s'hauran de pagar cada mes per part dels autònoms, surten precisament dels autònoms. Bé, no sé quines conseqüències tindrà això per als autònoms. Des de luego, pagar gustosament, evidentment no. Per tant, sí, es poden injectar sous, però també es treuen d'algun lloc, es treuen dels autònoms. I això, aquestes rigideses solen generar atur. I després, això ha tingut una altra conseqüència, que és pujar a 400 euros el que tenen que pagar els autònoms a l'any. Vull dir, se'ls pujarà de 200 i pico a 310, a 320. L'altre dia sortia el sindicat d'autònoms queixant-se... Mira, t'he escoltat, ara... No, és així. No, claro. Claro, ara mateix les comptes són aquestes. No vulguis enganyar la gent. Jo entenc que esteu rabiosos, qui pagarà aquesta festa? La situació és complicada, per qui pagarà aquesta festa? No menteixis, Mariano. Estan enganyant a la gent en el seu discurs que fa el Partit Popular. No ho dic jo, ho diuen els sindicats d'autònoms, ho ha dit ATA, ho ha dit... Senyors, mos queda un poquíssim temps. Li dan la paraula a Antoni Roldán. Jo que estic una mica fora de tot aquest tema, però que des de fora el que veig és una cosa. Nosaltres pensam 900 euros... Aquí, algú dels que estem aquí, podem viure en 900 euros? Ningú. Ningú. Per tant, m'apareix massa poc.
Massa poc. Claro. Massa poc. Pugem-lo a 2.000. Deixa'm que acabar. Tu demanaves que deixés la gent que t'acabessi parlar. Per favor, deixa'm parlar també ara. Endavant, endavant. Anem a veure. Si parlem de Bèlgica, crec que són 1.400 euros el salari mínim interprofessional. Si parlem d'Alemanya, crec que parlem de 1.500 i pico. Finlàndia si... supera els 2.000 euros. Vale. I ara jo me pregunto, com és possible que sempre la gent del Partit Popular demani d'on sortiran aquests sous? És que no ho puc entendre, perquè clar, fa un parell d'anys crec que van ser 30.000 milions d'euros. Crec, eh? 60, parlant... els bancs. Com és possible que per rescatar els bancs ningú es queixava, es van rescatar els bancs, tot això... Tu no, si jo no estic dient que no fos una política bona el que es va fer, no estic parlant d'això, estic parlant de que pels bancs no va haver-hi cap tipus de problema, no vaig sentir ni escoltar a ningú dirigent del Partit Popular queixar-se d'això. En canvi, pel tema de les pensions, home, és que com podeu pujar un 0,25? D'on sortiran aquests sous? Al final els pensionistes no cobraran. Si és que no tenim sous, si és que el sistema se n'anirà al carai. Però bueno, anem a veure. Quan parlem de pensionistes i quan parlem de gent treballadora i quan parlem de tot aquest tipus de persones pensant d'on sortiran els sous, dels autònoms, que surtin d'on tinga que sortir, però el que no és possible i el que és normal és que es queixin o que preguntin d'on surten i en canvi per rescatar els bancs, que ho han pagat entre tots, no, entre tots, els treballadors, els autònoms, i ho han pagat tots, exactament tots, que ningú es queixi, ningú digui res, no, home, no. Exacte. De retorn de paraula, que sí, estan fora de temps. Són uns pressupostos que recuperen molts de drets per a les persones. Abans, Antoni ho ha dit molt bé, crec que ningú de nosaltres pot viure amb un salari mínim de 900 euros. El mateix que ninguna persona pot viure amb una pensió no contributiva que no arriba als 400 euros. I, a més, abans, té que pagar part de les medicines. Això és el que no és just. Jo tancaré amb un exemple molt clar. A Balears es va acordar el conveni d'hostaleria, que suposava en 4 anys una puja d'un 15%. Ha estat el primer estiu que s'ha aplicat aquest conveni d'hostaleria, un 5%. Els hotelers segueixen dient que ha estat un estiu rentable. Sí que surten les comptes. Surten les comptes perquè, com molt bé ha dit la Viviana, injectam en la roda productiva. Perquè si tu tens més capacitat de despesa, tens una roda productiva molt més grossa. I aquest és el tema, que dona poc, doncs probablement, però el que no és just és que dia d'avui hi ha una persona jubilada que no cobra 400 euros i té que pagar medicines. Vicent, això és el que no és just. Si amb això estem d'acord, però torno a repetir. Economia si s'havia pactat pujar fins als 850. Mariano, dir, aquest discurs no cuela. No cuela. Però com que no cuela? Us estic dient una veritat. És mentida que havíem pactat els sindicats amb els autònoms, consens. S'havia pactat els sindicats i els autònoms a pujar a 850 euros, ara es puja a 900 i just pareix que m'ha arreglat Espanya. Anem a veure, es té que pujar salari mínim. I això augmenta la capacitat de consum, augmenta la capacitat de consum. El que no pot ser és dir-li a un autònom que té que pagar 3.500 euros més a l'any. Això té unes conseqüències. Si és que potser nosaltres estem discutint o debatint alguna cosa que no arribarà a terme, perquè com que molt bé ha dit el moderador, com que ho ha dit el món, només faltaria que també tinguessin que dependre dels partits independentistes de Catalunya per poder aprovar aquest... És així? Jo amb això no estic... Deixem el debat aquí. Confiem en que s'aprovin, que són molt bones notícies. Moltes gràcies a vosaltres, moltes gràcies senyors i senyora. Un plaer, com sempre. Per estar aquí aquesta nit i ens tornem a veure més endavant, que segur que tindrem més coses a debatre. Si Déu vol. I tots vostès, que passin una molt bona nit i els esperem la setmana que ve amb més convidats aquí en les Bona Nit Pitiuses i ja amb Armando Tur. Molt bona nit.